Anem a fer un bacallà confitat amb carxofes. Com ho fem? Doncs mireu, molt senzill. Tenim aquí els dauets de bacallà, que el que hem fet ha sigut dessalar-los una mica, els hem deixat a punt de sal i els estem reposant. Per altra banda, aquí tenim unes carxofes que ara les tornejarem i les escaldarem amb una mica d'aigua. I aquí a la meva esquerra tenim una mica d'oli d'oliva verge extra que l'hem acalentat, estem esperant que arribi a uns 70-80 graus i ficarem uns elements aromàtics que són unes fulles de llorer, una mica de romaní i 3 grans d'all. Mentrestant, què fem? Preparem la carxofa per tornejar-la una mica. Què vol dir tornejar? Doncs donar-li una forma bonica i ara amb el pelador el que fem és pelar una mica el que seria la barra, el tronxo de la carxofa. Tallem les puntes de les fulles, tallem la carxofa així a quarts i l'única cosa que hem de fer és treure una mica la part aquesta central i el que fem és ficar-ho directament amb aigua i sal que tenim preparada aquí. Aproximadament 5 minuts. Vinga, tenim ja l'oli a la temperatura que necessitem per confitar i ara és qüestió de ficar-hi els dauets de bacallà amb la pell a la part de sobre. I ara això ho hem de deixar reposar almenys 5 minutets. D'aquesta manera el bacallà quedarà completament confitat i traurà una mica de la pròpia gelatina. Vinga, passem a emplatar ja el bacallà completament confitat. Fiquem els 3 dauets i aprofitarem la mateixa temperatura de confitar aquest bacallà per posar-hi els trossets de carxofa, que es marinin una mica amb la pròpia temperatura, els allets i les herbes. Bé, així mateix. Molt bé. I ara quedaria per ficar-hi un element decoratiu que serien aquestes panses que tenim aquí remullades i acabarem tot plegat amanint-ho amb aquest oli d'haver confitat tant el bacallà com després les carxofes.